Bon dia a tots i totes. Crec que em podeu veure i escoltar bé, veritat? Perfecte. Crec que ja estem tots o quasi tots connectats. Així que, si vos pareix, comencem amb la reunió, d'acord? Perfecte. Abans volia comentar-vos una cosa. Com pot ser que hi ha pares o mares que no s'han pogut connectar avui o si vosaltres voleu tornar a veure aquesta sessió, vaig a enregistrar-la i la pujaré després a la pàgina web del col·legi, si vos pareix bé, si esteu tots d'acord. Perfecte. Sí, podeu trobar les càmeres si no voleu que apareixen les vostres cares i si no, no passa res, és només per a la pàgina del col·legi. Perfecte. Doncs vaig a començar. Bé, algú de vosaltres ja em coneixeu, però ja hi ha altres que no. Doncs el meu nom, com ja veieu, és Míriam Campoy. Soc mestra d'educació primària i vaig estudiar aquesta carrera a la Universitat d'Alacant. I, com ja sabreu, aquest any vaig a ser la tutora dels vostres fills i filles de quart B. I res més per empezar a això. Així teniu el meu mail, el meu correu, el contacte, és el correu oficial del col·legi, però em podeu contactar a mi sense problemes, sense qualsevol cosa que vulgueu preguntar, així estaré. I davant del tot posa que les tutories poden ser presencials o virtuals qualsevol dia. Doncs, vivint aquesta situació, no he posat un dia específic, doncs podeu escriure al meu correu, jo vos contestaré amb la més brevetat possible i res, concertarem una cita que pot ser presencial o virtual i res més. Anem a començar. Bé, així teniu l'enllaç de la pàgina oficial del col·legi, que crec que ja el coneixeu tots, però així teniu l'enllaç per si voleu entrar. Bé, anem a ficar-nos al curs escolar 2020-2021. Aquest any tan estrany per a tots. Bé, com ja sabeu, l'inici del curs comença la setmana propera, el 7 de setembre de 2020, i finalitza el 23 de juny de l'any que ve. Durant aquest curs tenim moltes festivitats, com ja veieu, vacances de Nadal, de Pasqua, el Dia de la Comunitat Valenciana, de la Constitució Espanyola, Dia de la Immaculada Concepció i el Dia del Pare. Aquestes són festes nacionals, doncs si voleu veure qualsevol calendari oficial, aquestes hi apareixeran, d'acord? Però a més, nosaltres hem plantejat unes altres, que són 3 activitats que nosaltres realitzarem. La primera d'elles és el 13 de novembre, que és el dia de la castanyera, que com ja sabreu, quasi tots els anys es celebra al col·legi. A més, el 9 de febrer hem preparat una eixida al Marc, al Museu Arqueològic d'Alacant, i per últim, el 18 de maig, hem preparat una excursió al Jardí Hort del Cura a Elx. No sé si el coneixeu, però més endavant us donaré un poquet més d'informació sobre aquestes activitats alternatives, d'acord? I així he posat el calendari escolar oficial que nosaltres tenim. En color verd podeu veure l'inici del curs, en color rosa, lila, el fi del curs escolar, de color roig les festivitats i en taronja les activitats que hem proposat, d'acord? No us preocupeu que això estarà comunicat abans de cadascuna de les festivitats i de les activitats que realitzarem, no us preocupeu. A més, a la pàgina del col·legi, si vos fiqueu en l'apartat de quart i dins d'aquest quart B estarà aquest calendari també, no us preocupeu, d'acord? Bé, aquí les normes de vestuari, aquest és molt habitual, són les de sempre, però és la meva responsabilitat tornar a dir-vos-la. Doncs
portar l'uniforme corresponent al centre. Bé, en el cas de les xiques han de portar la falda gris, la camisa blanca i el jersei granat, i en el cas dels xics, els pantalons grisos, la camisa blanca i el jersei granat. A més, hauran de portar sabates lavamarines o negres i calces granats. Com és obvi, per educació física han de portar el xandall reglamentari i sabatilles d'esport adequades, per favor. Sabatilles per a córrer, per a saltar, per a fer activitats, que sempre hi ha persones que vinguen amb un altre tipus de sabatilles que no són les més adequades, d'acord? I, per supost, no utilitzar gorres, barrets o altres complements que no siguin propis del vestuari marcat pel centre. Doncs no portar calces d'altres colors, jerseis d'altres colors, gorres, barrets, qualsevol cosa que no siga reglamentari, per favor, per altres dies, d'acord? Bé, normes Covid, el nostre gran enemic d'aquest any. Com tots sabem, estem vivint una situació molt difícil i el col·legi ha plantejat una sèrie de normes o mesures Covid que s'han de complir i són les habituals. Els xiquets han de fer ús obligatori de mascaretes i és molt recomanable que, per favor, porten com a mínim 2 mascaretes a classe per poder fer un canvi si se'ls bruten o si la perden, se'ls rompe. Per favor, que porten com a mínim 2. Si volen portar 3, 4, perfecte. Si després només utilitzen 2, no passa res, però, per favor, com a mínim 2 mascaretes, d'acord? Doncs, què més? Ús obligatori del gel hidroalcohòlic. Sempre l'utilitzaran en entrar i eixir a cadascuna de les classes, així com en qualsevol moment de la classe que ells considerin que és necessari. Doncs si han tocat per casualitat una cosa d'un altre company, doncs no passa res. Nosaltres tindrem un dosificador, i ells podran anar a agafar gel i paper i, d'acord? No hi ha problemes. A més, els alumnes hauran de mantenir en tot moment una distància mínima de 1,5 metres. A veure, jo sé que és molt complicat. Nosaltres som adults i ja ens costa, però és veritat que hem de fer un esforç i intentar mantenir. No passa res si en algun moment ells no mantindran aquesta distància. Nosaltres estarem molt proper i el diré: «Oye, separa't un poc, separa». D'acord? Doncs no us preocupeu que està tot molt controlat. A més, cada alumne portarà el material necessari dins de la seva motxilla i no podrà compartir-lo. És veritat que altres anys sempre han portat «deixa'm el teu boli o el teu llapis» i ells es passaven d'un als altres. Però aquest any amb el Covid no es pot fer. Doncs tots els alumnes hauran de portar el seu material necessari dins de la seva motxilla. A veure, nosaltres encara no hem passat la llista de materials, però com que nosaltres treballem amb l'iPad, doncs hauran de portar l'iPad, òbviament, un estoig amb llapisos de colors, les coses més habituals, però no us preocupeu que d'ací a 2 dies jo mateixa m'encarregaré d'enviar-vos aquesta llista o el llistat de materials necessaris, d'acord? No us preocupeu, no hi ha pressa. Què més? Cada alumne haurà de portar una botella d'aigua pròpia, pot ser gran, petita, com vosaltres vulgueu. Però és veritat que han de portar-la perquè les fonts del centre no es podran utilitzar per Covid. Òbviament, és molt complicat si un alumne utilitza la font que hi hagi una persona netejant-la per a que pugui utilitzar-la un altre. Doncs hem decidit tancar aquestes fonts del col·legi i que cada alumne porti la seva botella d'aigua pròpia, d'acord? Perfecte.
A més, la tutora prendrà la temperatura a cada alumne abans d'entrar a l'aula. Pot ser la tutora o pot ser el mestre o la mestra que tinga a primera hora. Per exemple, si els dilluns en lloc de tindre, per exemple, a mi la primera hora tenen amb el mestre d'educació física, doncs ell s'encarregarà de prendre la temperatura als xiquets. Què més? Al pati hauran de guardar les distàncies i únicament es podran llevar les mascaretes per esmorzar. Quan esmorzen estaran assetjats en un banc que hem posat al pati i estaran separats per 1,5 metres. D'acord? Després podran jugar, però sempre amb les seues mascaretes i intentar no passar un grup de 6 persones com a mínim. Clar, podran jugar perfectament, però sempre en grups màxim, de 6 persones. És molt complicat, però s'ha d'intentar. I per últim, sí, en el menjador es mantindran els grups d'aula i es respectaran totes les mesures anteriors. Els xiquets baixaran al menjador amb les seues mascaretes i quan ja tinguen els plats podran llevar-se les mascaretes i començar a menjar. Però sempre que no estiguin menjant, s'hauran de posar les mascaretes per intentar mantindre aquesta mesura de la forma més correcta possible. D'acord? I com és obvi, també hem posat normes Covid a la nostra classe, a la classe de quart B. El centre ha programat que cadascuna de les classes arribi al col·legi a una hora diferent, tinga un horari lectiu diferent, per així dir-ho. En el nostre cas, l'entrada al col·legi serà a les 8:45 del matí i hauran d'entrar per la porta situada al costat del pavelló de futbol. És a dir, la porta que hi ha també enfront d'on aparquen els cotxes. Crec que tots coneixeu. Sí, que la porta és de color roja. Perfecte. I l'eixida del col·legi serà a les 16:45 per la mateixa porta. A veure, així posa que nosaltres som grup de separació 1,5 metres. Què vol dir això? Doncs escoltareu aquests dies que no, el meu fill no pot juntar-se amb un altre. No, la meva filla tampoc. I la meva sí, per què? Bé, doncs aquest és perquè el col·legi ha decidit formar dos tipus de grups. Per una banda, grups bombolles, que són normalment els grups d'infantil i primer i segon d'educació primària, que són alumnes que només poden estar en contacte amb els xiquets i xiquetes de la seva classe. És a dir, no podran juntar-se amb altres grups, siguen o no siguen bombolles. I l'altre cas és el grup de separació, d'acord? O grup estable de convivència. Grup no estable de convivència, perdó. És a dir, és un grup en el que els alumnes sí que es podran juntar amb altre grup sempre que aquest segon grup no siga bombolla. És a dir, quart B, per exemple, sí que es podrà juntar amb quart A o, per exemple, amb tercer o quint. D'acord? Per què? Perquè nosaltres el que volem fer és que a classe sempre porten la seva mascareta i es mantenga una distància mínima de 1,5 metres. D'acord? Per això hem posat aquesta per als més majors perquè creiem que són capaços de respectar aquesta mesura. Després, l'esbarjo el tindran a les 11:15 al pati superior, és a dir, tindran només per a quart aquest espai, no es juntaran amb altres grups, i el menjador a les 2 de la vesprada, com sempre, i aniran a menjar al menjador de color blau. D'acord? Ha sigut una mesura que s'ha fet ara i cadascun dels menjadors està pintat d'un color diferent per a conèixer quin grup s'ha de sentar en cadascun d'ells. Doncs quart B es sentarà al menjador de color blau.
D'acord? Això s'explicarà també als xiquets els primers dies. Doncs no us preocupeu, que estarà tots controlats, som molts mestres i sabem perfectament el que hem de fer. Doncs no us preocupeu per res, perquè pareix que és com molta informació, moltes mesures, però anirem fent-ho a poc i tractarem de ser el millor possible, d'acord? Bé, anem a continuar. Què passa o què fem si creiem que hi ha un cas sospitós de Covid a classe? Doncs no passa res. El primer que nosaltres farem serà aïllar a l'alumne en una aula específica on serà examinat per l'equip mèdic del centre. Immediatament després s'avisarà als pares o tutors de l'alumne quins hauran de vindre al col·legi. Doncs si, per exemple, jo cride a alguns de vosaltres, oye, que creiem que el teu fill presenta símptomes, pots vindre al col·legi? Doncs el pare o la mare o els dues hauran de vindre al col·legi, d'acord? Òbviament es comunicarà a conselleria i es confinarà a l'alumnat, a l'alumne, durant 10 dies a casa. Com es comunica a conselleria, és possible, i si ho considera oportú, que es confine a tot l'aula completa, si es considera contacte directe. Quan es considera contacte directe, per exemple, si el xiquet es troba malalt o malament després de l'esbarjo i han estat menjant junts, doncs pot ser que conselleria ho considere com contacte directe i es confinen a tots, inclús jo mateixa, d'acord? Estarien tota l'aula confinada a la nostra casa. I si estem confinats, com seguirien les nostres classes? Doncs no us preocupeu, com nosaltres treballem amb l'iPad, es seguirien les classes virtuals mitjançant Zoom, és a dir, mitjançant aquesta plataforma que avui estem treballant, es seguirien totes les classes. I així he posat l'enllaç, que va ser l'enllaç que utilitzarem tot el curs. Esperem que no s'hagi d'utilitzar molt, perquè això voldria dir que estem fent-ho bé i que no hi ha gent confinada, però per si de cas, aquest és l'enllaç, d'acord? No us preocupeu, que està també a la pàgina oficial del col·legi i a l'agenda escolar dels xiquets. Doncs no us preocupeu, d'acord? Si estem confinats, tindran deures, hauran de fer-los i estaran publicats mitjançant Google Drive. Els xiquets ja coneixen perfectament aquesta plataforma, ja estan treballant amb l'iPad i coneixen perfectament, doncs no hi haurà problemes. I encara que tots estem en pijama tombats al nostre sofà de la nostra casa, haurem de treballar tots junts a l'horari lectiu normal. És a dir, a les 9 del matí tots hem d'estar connectats i fer les classes en l'horari normal, d'acord? Sé que en casa és un poc més complicat perquè pot ser algú se li lleva l'internet o qualsevol cosa, però hem d'intentar fer les majors coses que es poden fer en aquest cas, d'acord? Perfecte. Imagine que tindreu preguntes. No us he silenciat a tot perquè pense que és millor que jo l'explique i després fem una ronda de preguntes ràpides o les explique, torne a explicar-vos el que siga, d'acord? Però per a no perdre el fil, d'acord? Així tenim la programació del curs. El curs està separat en 3 trimestres. El primer d'ells comença la setmana propera, el 7 de setembre, fins al 4 de desembre. Com ja sabeu, imagine que el llistat dels llibres ja està publicat a la pàgina web del col·legi, però sempre són els mateixos. Hi ha assignatures que els tenen als iPads, però hi ha altres, com per exemple religió, que porten 3 quaderns. És a dir, el llibret està separat en 3 quaderns més petits. Doncs, durant aquest primer trimestre, hauran de portar el primer quadern. D'acord? Hauran d'ir canviant.
El segon trimestre és des del 7 de desembre fins al 12 de març i, com és obvi, s'utilitzaran els segons quaderns. I el tercer trimestre des del 15 de març fins al 23 de juny, d'acord? Fins al final del curs. I en aquest cas s'utilitzaran els tercers quaderns. Com ja he dit, el llistat està a la pàgina del col·legi, doncs no us preocupeu. A més, és possible que oblidem quan comença el segon trimestre. Doncs no us preocupeu perquè jo mateixa m'encarregaré d'enviar un correu a tots els pares per a comunicar. La setmana que ve s'ha de portar el segon o el tercer llibre. A més, els xiquets hauran d'escriure-lo a la seva agenda per portar una organització, d'acord? Però no us preocupeu que tindreu notícies. Bé, ara vull parlar de les activitats que nosaltres hem plantejat per a fer aquest any. Com ja he dit, és un any molt diferent i que estem vivint una situació molt estranya. Nosaltres hem plantejat aquestes tres, però és veritat que potser no es puguen realitzar. Nosaltres les hem pensat en situació Covid. Aleshores, les mesures estan presents i si la cosa no canvia, no empeora, no va pitjor, nosaltres anem a fer-les, d'acord? Però sempre sereu avisats per si hi ha canvis o qualsevol cosa, d'acord? La primera, com ja he dit, és el 13 de novembre i és el dia de la castanyera. El dia de la castanyera és un dia que nosaltres sempre celebrem a l'escola perquè no volem que els xiquets perden aquestes costumbres que ens han acompanyat tants anys. Doncs aquest dia, dues persones, la castanyera i el seu ajudant, visitaran el col·legi per ensenyar als alumnes com s'elaboren i perquè les proven, per descomptat. Però per a conèixer aquesta tradició, com es facin, d'acord? Tot el procés d'elaboració. D'acord? Aquest és un dia que es fa al col·legi, treballaran, baixaran a l'esbarjo, visitaran aquest post i res. Després pujaran a classe i continuaran el seu dia, d'acord? Probablement es faran altres activitats relacionades amb aquest dia, doncs no sé, dibuixets, cançons, qualsevol cosa, però això ja es farà progressivament, és a dir, ja es programarà, d'acord? Després tenim el 19 de febrer i és l'eixida al mar al Museu Arqueològic d'Alacant i aquesta eixida durarà aproximadament 2 hores i els xiquets visitaran o coneixeran l'exposició sobre els avantpassats d'Alacant. És a dir, realitzarem una eixida, una volta pel museu per a conèixer els avantpassats d'Alacant, que estarà relacionats amb els conceptes i els continguts que estarem treballant a història, a l'assignatura d'història. D'acord? És a dir, que no és una eixida per eixir del col·legi, sinó que és una eixida educativa i en la que volem treballar altres coses relacionades amb les coses que estem treballant a classe. D'acord? I per últim, el 18 de maig és una excursió al Jardí Hort del Cura Ells. Quina diferència hi ha entre aquesta excursió i l'anterior eixida? Doncs aquesta excursió durarà tot el dia, és a dir, nosaltres a les 9 del matí agafarem l'autobús escolar i tornarem de volta a l'escola a les 5 de la vesprada, a les 7:45 de la vesprada per a que pugueu agafar els xiquets com qualsevol altre dia, d'acord? En aquesta excursió el que farem seran diverses activitats per a conèixer la fauna, la flora, les plantes, l'ambient que hi ha, que estarà relacionat amb els continguts que estarem estudiant a l'assignatura de Ciències Naturals. Doncs també és una activitat, una eixida, una excursió on treballarem coses d'una forma més divertida, més motivadora, però encara que siga sent educatiu. D'acord?
L'avaluació, el nostre gran amic i el gran amic dels alumnes. Mestra, això compta per a nota? Mestra, això és avaluable? Són les grans preguntes que sempre hi ha. L'avaluació, com va ser? És una avaluació contínua. Què vol dir això? Els alumnes seran avaluats dia tras dia. ¿Vale? Així posa que hi ha 3 exàmens finals i proves petites. Els exàmens finals són els exàmens que sempre tindran d'avaluació. És a dir, al final del primer trimestre tindran un examen final que, com veieu davall, posa que val el 30%. I com a mínim hauran de triar un 4 per poder fer mitja. D'acord? I les proves petites doncs, són proves per a esforçar a l'estudiant a estudiar dia tras dia. Són proves, doncs, per exemple, bé, per al dilluns que ve, per favor, estudieu-vos els primers 10 verbs irregulars o estudieu-vos els primers elements de la taula periòdica. D'acord? Seran coses molt senzilles, però que hauran de fer. A més, s'avaluarà el treball diari i, com és clar i com s'ha fet anys anteriors, vosaltres estareu connectats sempre mitjançant Educamos per conèixer totes les notes. Això sí, més les notes finals. Les notes finals es donaran mitjançant Educamos, però després de que totes hagin sigut posat en comú. D'acord? És a dir, quan es tinguin totes les notes d'educació física, de ciències naturals, de matemàtiques, de totes les assignatures, d'acord? I per últim, així tenim els percentatges que anirem a seguir. El treball diari de classe comptarà un 60%, com ja he dit, l'examen final un 30%, i les proves petites, aquestes que anirem fent, un 10%. És molt fàcil aprovar el curs, però els xiquets s'han d'esforçar i treballar diàriament per poder lograr o alcançar aquest objectiu. D'acord? Jo, com a tutora, el meu objectiu és intentar que tots aprovem amb bones notes. Intentaré ajudar-les a ells i a vosaltres en totes les coses que facin falta. D'acord? I anirem veient què tal funciona. Bé, la part explicativa ja s'ha acabat, però jo he volgut ficar aquesta secció, que són les preguntes més freqüents que sempre es facen. Si el meu fill suspèn un tribal o un examen, pot recuperar-lo? Doncs clar que sí. Podrà recuperar-lo amb el treball diari. Una cosa és que jo suspenga, per exemple, l'examen final. Si ha suspès amb un 4 i té les altres parts aprovades, no passa res, podrà fer mitja, d'acord? Però si ha tret menys d'un 4 en l'examen final i les altres proves estan aprovades, haurà de tornar a repetir l'examen perquè apareixerà suspès. És a dir, el primer trimestre, per exemple, estaria suspès, però podrà recuperar el segon i el tercer i aprovar els 3 trimestres. D'acord? Al ser una avaluació contínua, si al final del curs està tot aprovat i ha demostrat que coneix i maneja molt bé la situació i els continguts, doncs no us preocupeu que estarà aprovat. D'acord? L'assistència es compta? També, clar que sí. S'hauran de justificar totes les absències del xiquet a classe. Conselleria s'obliga que si hi ha faltes que no s'han justificat, hem de comunicar-lo a Conselleria i potser es comenci a fer una investigació sobre aquest cas. Doncs si, per exemple, un dia no va vindre el xiquet perquè estava malalt, per favor, justifiqueu-lo. D'acord? És molt important. Pareix una boberia, però és molt important. Conselleria en aquest cas és molt estricte. D'acord?
Podem sol·licitar una tutoria sempre que vulguem? Per descomptat. Teniu el meu correu al principi. Si voleu, el poso al xat per a que el tingueu més a mà. No vos preocupeu, sempre, sempre, en cualquier moment, a cualquier hora, en cualquier situació, podeu enviar-me un correu que jo mire i revise aquest correu tots els dies, us conteste i fixem un dia, una hora, per a fer una tutoria, ja siga presencial, virtual, com vulgueu, però sempre podreu sol·licitar una tutoria. Em dona el mateix si al final de curs ens hem vist 43 vegades, no passa res. Jo el que vull és que creiem com un cercle molt familiar, molt proper, per a lograr i alcançar que el xiquet arribi a l'objectiu, d'acord? Doncs no us preocupeu que sí, que podreu sol·licitar una tutoria sempre que vulgueu. D'acord? Doncs bé, per la meva part ja està tot dit. Ara, si voleu, escriviu pel xat les preguntes i els suggeriments que tingueu i res més, d'acord? Vaig a veure si hi ha alguna pregunta. A veure... Perfecte. Com sabem si el centre respecta les mesures Covid? A veure, és una situació molt complicada. És veritat que és el primer any que ens passa, però el centre ho ha programat tot molt bé. Ha contratat més mestres, més suports per a intentar mantenir en totes les situacions les mesures Covid. D'acord? Les mascaretes són obligatòries. Quan vingueu a veure el centre, veureu que hi ha molts dosificadors de gel, de paper, de jabó per a netejar-se les mans. Doncs està tot molt, molt controlat. A més, al col·legi hi ha fletxes que indiquen el sentit per on s'ha de caminar, de passejar, d'acord? Intentarem que els xiquets no es junten molt amb altres companys. A més, a les entrades i eixides del col·legi estarà tot molt vigilat, molt controlat. Doncs crec que si tot portem un poquet de consciència i un poquet de bona intenció es podrà aconseguir sense cap problema, d'acord? Però és clar que és un treball de tots, no només del centre. I crec, i estic quasi segura, que en aquesta classe es aconseguirà perfectament, d'acord? Jo, per descomptat, vos promet ací davant que faré tot el que estigui a la meva mà perquè siga perfecte, d'acord? Per a que es cumplen aquestes normes, d'acord? A veure... Com podrem mantenir una relació més propera amb tu? Òbviament, teniu el meu correu, ja ho he dit. A mi no m'importa donar a un representant de vosaltres, si voleu, el meu telèfon per a que em crideu. Al col·legi també tenim el telèfon per a que crideu i la secretaria ens passarà amb el mestre que vulgueu parlar. I per descomptat pugueu vindre al col·legi a parlar amb mi, en una eixida, en una entrada. No us preocupeu perquè ja veieu que la situació és molt complicada i jo vull posar tota la meva bona intenció per aconseguir normalitzar un poquet més, d'acord? Doncs no us preocupeu que si en algun moment teniu algun dubte, algun suggeriment, teniu un problema i voleu contar-me-lo, no us preocupeu que jo estaré ahí per a escoltar-vos, d'acord? No us preocupeu. Podem acompanyar a les eixides. Imagina que et referisses a les excursions. Vale. No, a veure, en aquest any no. Altres anys sí que és veritat que si hem anat, per exemple, al Clot de Galvany, ha hagut pares que ens han acompanyat perquè han volgut, perquè el centre els ha pedit, el que siga.
Però aquest any no, perquè és molt complicat, per la situació que hi ha està tot molt controlat. Nosaltres les visites que hem plantejat només anirem nosaltres, és a dir, per exemple, el dia que anirem al Marc, al Museu Arqueològic, només anirà quart d'educació, o sigui, quart B d'educació primària, no anirà ni tan sols quart A. És a dir, està tot programat per a que només siguin nosaltres mateixos. I d'aquesta manera ja estem incorporant 20 persones més 2 mestres que aniran de vigilant i d'acompanyants, doncs és molt complicat. Així que no, aquest any no es poden acompanyar. Vaig esperar un poquet més. Disculpeu el correu. D'acord. Crec que no hi ha més preguntes. Perfecte. Doncs, per favor, ara preferiria que escriviu els vostres correus al xat, d'acord? Més que res, per jo apuntar-me-les ara i tindré també el vostre contacte, encara que el centre ja el té, però potser hi hagi canvis de l'any passat a aquest o el que siga, doncs preferís que els escriviu ara, d'acord? Si voleu, jo també escriu el meu i no passa res. I bé, fins ací ha llegat la meva explicació. Jo crec que s'ha quedat tot molt tractat i no em deixa res important per a dir-vos. De totes maneres, jo estaré ací, ja sabeu com contactar amb mi i podeu vindre a veure'm al col·legi quan vulgueu, concertar una cita i fer les preguntes o els dubtes que tingueu sense cap problema. I res més. Si ningú té res més a dir. Bé, doncs deixe d'enregistrar ara mateix la classe, la puge a la pàgina com ja vos he dit i res, ens vegem la setmana propera i ja aniré donant-vos les instruccions, els papers de les excursions, de les eixides, les circulars, d'acord? Doncs res, encantada de conèixer-vos i res, anem a fer d'aquest curs una experiència motivadora i emprenedora per a tots, d'acord? Doncs res més, ens veiem la setmana propera. Que hi hagi sort, que vagi bé. Adeu.